Molt bona espada, parlem des del trinquet municipal de Borriana, Batiste Vinyes, i benvinguts a la gran final de la tercera edició del Trofeu Diputació de Castelló. Van enfrontar-se una parella contra un trio i anem a començar presentant-los la parella que forma de Roig, encapçalada per Soro Tercer i per Dani, i en el trio blau forma Núñez de Moncofa, Raúl i Santi. Els dos equips han arribat així després de deixar fora en semifinals a Colau Javi Herrera. 60-50 va ser el resultat de la partida disputada a Borriol, on Núñez, Raúl i Santi van fer fora a Colau Javi Herrera. I el pas de l'equip de Soro Tercer i Dani a la final va ser deixant en la cuneta Álvaro i a Fèlix per un 60-40 en el trinquet de Vila-real. Ahí estan la parella de protagonistes. Es ferirà Ximo Oltra, el gran feridor del Genovés. I avui ens acompanyarà en els comentaris de la partida Manolo Martín, un home vinculat tota la vida a la Federació Valenciana de Pilota i que és pràcticament l'inventor. Manolo, bona vesprada. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Hola, bona vesprada, Xavi. Una vegada més, així al trinquet Batiste Vinyes Arbona, des de la ciutat de Borriana, anem a oferir aquesta gran final. Parlem en primer lloc de lo que és el trinquet, perquè tots els jugadors diuen que és un trinquet pesat. Pesat serà per al jugador, però bonico per a l'espectacle o per a l'espectador. Efectivament, és un trinquet, conforme has dit, molt pesat pel jugador. És un trinquet que té unes característiques que és mig metre un poquet més curt que l'habitual dels trinquets i també és un poquet, un parell de pams més estret. Però té la característica de que és un trinquet recent, és un trinquet nou, és un trinquet on la pilota no mentís, és molt ràpid. Però, a més, té la característica que els rebots, els restos, igual a la banda del dalt que a la banda del rest, estan fets les parets en cartabó de forma que la pilota sempre surt bé al rebot. Per tant, és un trinquet molt jugador i, de fet, les partides se fan molt llargues. Llavors, també té la tela, la característica de la tela és que té 11 metres i mig, tot i que les naies són un poc més altes també de l'habitual dels trinquets, doncs és una característica que fa que la pilota es tinga que pilotejar molt per a fer un 15. M'acaba de quedar un comentari teu i jo vull corroborar-lo, perquè estàs dient, així les partides es fan llargues. La millor partida que ha donat Canal 9 en guany de pilota va ser així en el Trofeu Diputació, partida que va enfrontar a José el Genovés i a Raúl contra Núñez i el Tato. Espectacular. 2 hores i mitja de partida, en Igualada 55 i a última hora 60-50, es van dur el gat a l'aigua. És home que veu ahir de blau, Raúl al costat de José el Genovés. I ahí tenim a Núñez, que sempre està igual, que si em fa mal el colze, que si em fa mal la cutxa, que si em fa mal tot, però acaba guanyant. És el veterano, el rest més veterà de tot el circuit. Sí, doncs ens trobem en Núñez, una condició física a aquestes altures de temporada d'estiu molt justeta, però que al final sempre és un jugador que ho dona tot. Té 42 anys i està ahí, i si està ahí és perquè realment està a l'altura i el nivell que requereix. Avui molt ben acompanyat per... Bueno, anem a escoltar la presentació. Per Raúl de Godella, i ahí està Santi de Finestrat. Santi de Finestrat, que va jugar el circuit Bancassa al costat de Núñez, però el mitjà en aquesta ocasió era el Tato d'Altea. Sí, però les característiques de Raúl, totes i que no és el Tato, són unes característiques que té molta pegada, juga molt per dalt, així com el Tato es defen més per baix, i és un jugador que és molt efectiu a l'hora de fer 15s. El Tato és un jugador més de defendre's. Per tant, el trio està molt ben equilibrat i Santi és una persona que la tira amb molta facilitat alt i, per tant, jo crec que la parella tindrà que treballar molt per a poder contrarrestar la força d'aquest equip tan ben compensat. Doncs està J. Cano fent la presentació i anem a escoltar la presentació. Ahí fa la passa avant Santi de Finestrat, l'anuncien com el punter del trio. I ara ja anuncien en la posició de mitjer a Raúl Cervera, Raúl de Godelleta. Ha de guanyar el trofeu Diputació al Gira. En José el Genovés, i José, si està veient-nos, volem enviar-li un fort abraç. Efectivament. I sembla que la recuperació va pel bon camí. Doncs mira, m'alegre moltíssim de lo que m'has dit, Xavi, perquè ja saps que és... Mira, és la nota que ens ha faltat en aquest trofeu, per exemple, i a Vila-real, el de la Caixa Rural ha sigut ell, bueno, i tots els grans cofeus. Així està, disputant-se la supremacia com a catedràtic, com a professor en la posició mitjana. Ell i Serasol, per a mi, és més estilistes. Ahí està Dani. Efectivament. A més, Dani de Benavites. Tot i que Serasol ja és més major, Dani encara manté aquest puntet més de força
i per tant està en un moment que està agarrant una forma extraordinària. I des del trinquet del tio Pena de Massamagrell, descendís de família d'il·lustres pilotaris. Família que ens acompanya avui també. Sí. Avui també Quico Soro, Soro tercer. Els dos Soros, el Soro primer, el Soro segon, el Batiste Manolo i ell que forma Quico, que forma la part de, del Soro tercer, no? La saga de, del Soro. El Soro. Trinquet de Massamagrell, que és un dels més bonics i dels més càlids de tota la comunitat valenciana. Efectivament, este, les característiques d'este trinquet eren molt semblants a les d'abans de reformar-se. I s'ha mantingut el mateix esperit, tot i que l'estructura, lògicament, és moderna i que pues, les qualitats que mereix que tinguin els trinquets actuals. No? Però que té la vida i la llei de vida també, jo volia que li fèrem un sentit homenatge a un paisà meu, Manolete, que va ser jugador i trinqueter del trinquet Tavernes, afaltat sí. Esta setmana. Va ser curiós perquè dilluns va anar a la fira de Xàtiva com fa tota la gent de la comarca, dels voltants, inclusió, a veure la fira, a almorzar, a dinar, i per la nit va entrar un instant al bany, tardava a eixir, i va ser tot molt, molt repentí. Sí. Dimarts enterràvem a Tavernes de la Valldigna, i és un home que per allà on va passar pues, va deixar molts amics, sobretot en el món de la pilota. Així també el nostre pesar a la seva família i el nostre ànim, i dir que la vida pues seguís i que s'animen tots i que avui que sàpiga que el nostre cor estarà també amb ell. Tenia 65 anys, ahí està Dani, que per on va també tots són una legió de seguidors i admiradors, és que té el jugador de Benavites. I també tenim a Gravelet, que ha sigut el massatgista molts anys així d'este trinquet dels jugadors i ha sigut també un protagonista. Va dir també que va ser massatgista del Castelló. Sí, de sí, ell ha sigut massatgista del juvenil, de les categories inferiors, però està sempre vinculat al món de la pilota i al món del futbol. Sempre fins i tot en compte que era molt partidari de gastar-li bromes als jugadors i un dia li va fer una broma pesa a un jugador i aquell que va agarrar. El va tancar en la taquilla, en pany en clau, i el va deixar allí tancat. Bueno, confidencialment diré que sempre ha sigut al revés. Sempre ha sigut els jugadors els que li han fet bromes a ell. Però, bueno, però vaja, que ell s'ha deixat voler, conforme es diu. Mira, així tenim el Manolo, el Soro segon. Que és el marxador també de... Està de marxador, en Pelayo i en Massamagrell. Entre les ulleres és el pare de... Este és Enrique, el pare que també és un gran jugador, també, un bon aficionat, però no ha tingut el nivell que han tingut, sobretot Batiste, que ha sigut exagerat, i tampoc el de Manolo, no? Que Manolo també ha sigut prou bon jugador de pilota. I al costat del pare de Soro venen els bons aficionats de Benavites, ahí està l'exalcalde. Així al mig també, este és sí. El de la Orbeta també. També està per allà, ha vingut Batiste. Molta gent. El Soro és un home que ho dona tot i sempre arrastra gent. Igual que Daniel, també porta sempre gent de la seva comarca, de Benavites. I és normal, que avui tinguem gent de totes les parts de la comunitat valenciana. Pues mentre estan calfant, jo voldria polsar l'opinió d'un home. Ja em ve vostè de quin poble és? De Moncofa. Pren color avui vostè per la partida. A on li agrada més, a rojos o als blaus? Home, el trio sempre és trio, I jo tinc confiança que guanya el trio. A més, avui també és joc lliure, per tant, les galeries estan permeses. És un avantatge també, no?, per a Santi, sobretot. Sí, crec que els blaus tenen avantatge. Per tant, vostè vaticina... Perquè el trio, dins d'este trinquet, sempre ha tingut més avantatge que la parella. Vale, gràcies per la seva opinió. Manolo, tu per qui el decantes, si tingués que prendre part? Jo, el meu cap està en el trio. El meu cor està en Dani i en Quico, perquè som molt amics de Dani, què vols que te faig? Clar. Bueno, sóc amic de tots en general, però jo, a mi Dani és una persona que m'apassiona moltíssim, a vegades me se veu el plomero, com se sol dir, però què tinc que fer? És la meva debilitat com a jugador. I també el Soro pensa que està en un moment en el que necessita que l'animem tots i estic segur que avui s'entregarà a tope. Pues mira, així tenim a un xicot també que és del voltant de la comarca de Moncofa. Vicent, què tal? Com va la vida? Home, pues bé, avui podia anar d'algú millor, però bé, dins del mal, pues bueno, s'ha fet el que s'ha pogut, els altres han jugat molt i mira, pues mos ha guanyat. Tenim que dir que vosaltres heu jugat la prèvia, la de juvenils, la final. Formàveu tu i Josep i heu perdut contra Ximo i Montrabal. Però com tu eres un bon aficionat al món de la pilota, jo volia que me digueres com la veus la partida. Pues esta partida, la veritat,
veig una partida molt igualada. Un trio en este trinquet pues, és molt difícil de fer un 15 i per l'altra banda pues, estan dos pilotaris, que són el Soro i Dani, que no saben errar-la. Entonces la partida la veig molt difícil i crec que si se fa llarga pues, el cansanci pot afectar a algú i bueno, ja t'he dit, és jugar i el que més aguante i el que més regular siga jo crec que guanyarà. Ara jo voldria que posició per posició donares la teva opinió personal. Per exemple, compara els dos restos, un veterà com Núñez i un home jove com el Solo, que sap el que és disputar un individual, la final i perdre contra Miguel. Bueno, pues jo veig dos restos, com tu has dit, que un pues, és un rest més jove, més potència, que està pujant i que anirà segur a més, està jugant cada dia millor i té molta pega i després està Núñez, que és un rest experimentat, que està un poc mermat de força, però bueno, que l'experiència la té ahí, que totes les joves jugades i que per fer-li un 15 pues, costa molt. I ara anem a parlar dels mitjers. Raül, que és un home que quan juga al costat del Genovés saps que va guanyant el trofeu, Diputació i altres tornejos, i Dani, que no anem a descobrir-lo. Bueno, pues sí, ja t'he dit, es passa un cas un poc paregut, però Dani encara estava un poc dalt. Dani és un mestre des d'un trinquet, sempre la fica on ningú s'espera, sempre la té ben jugar i no l'erra mai. Després està Raül, que pot tindre més potència, igual li costa algo més col·locar-la, però que, bueno, que també la passa sempre, té dos mans molt bones, és un jugador molt bo pel resto, perquè sempre se parla i molt bon companyero, i la veritat que la seva força i sempre buscar els escalons pues, també pot ser molt bo. I encara abans queda parlar del trio de la posició de Santi de Finestrat, un home que va jugar el circuit Bancassa al costat de Núñez i Tato i que van arribar a la final i van fer un paper encomiable també. Van tindre que perdre contra Miguel i Dani, que enguany han sigut els que han estat més fins que tots. No, Santi no n'hi ha que dir res d'ell, és un xic que està demostrant que està ahí a la punta sempre en totes les finals, que té una gran pega i que és un jugador pues, que la passa quan la té que passar i quan la té bona pues, normalment se caracteritza per fer molts 15. Ja t'he dit, no n'hi ha que descobrir-lo perquè està en pràcticament en totes les finals en el trio, està ell. Manolo, va de bo? Pues va de bo. Va de bo, pues ara ja per acabar, volia saber la teva impressió sobre Vicent de Moncofa. Bueno, pues Vicent de Moncofa, a part de que és una persona a la que estime i admire com a jugador i com a persona, perquè a més estudia, n'hi ha que dir-ho, i vull que els jugadors de pilota estudien, pues jo te vaig a dir, és el millor res que tenim a les comarques de Castelló. Té la característica de que és un home que el problema que li falta un poquinho de pilotar. És un home que li falta un poquinho de pilotar, li falta, com se sol dir, un parell de daus, no? Per a poder ser figura, perquè coneixements de la pilota es té tots, és un tipus, un estil mesquita, no? Si tinguera dos daus més de força. Pues hem fet el primer 15 de Rojos, ara ha jugat Raúl de Godelleta, Joan de Palma a l'esquerre, allà està Dani, incomodant a Núñez, però Núñez li ve a la mà bona, que és la mà esquerra. No és una posició de res. Antonio Núñez, allà està Dani, s'encara cap a dalt. Bueno, ha trencat la pilota, no? Però és evident que ja se veu que la parella es defen del dalt cap al rest, fonamentalment buscant a Núñez, no? Ells tenen que anar a evitar que entre Raúl en joc, i Santi sobretot, i per tant ja estem veient que Dani està elevant la pilota contínuament per tal d'anar amb les forces físiques de Núñez. Ara ha sigut la mala sort que ha trencat la pilota. 30 i neta en este primer joc, continua entrant públic al trinquet. Molt bona entrada, per a ser el mes d'agost. Sí, perquè la gent encara està estiuejant. Sí, sí, però les partides... I més del trofeu, el trofeu de la Diputació, que és la tercera edició, bueno, pues, han anat arreglant, els jugadors han fet l'esforç que tenen que fer, els trinqueters també, i tot el món estem per la llavor. I quan hi ha bons trofeus, bons jugadors i bons premis, pues, la gent, lògicament, acudís. Són partides interessants, importants, i el trofeu de la Diputació de Castelló, a més, és un trofeu que encara no tenen tots els jugadors. Els jugadors, pues, encara que tenen molts trofeus, sempre els agrada tindre i sé que es falta, no? Clar, mira, jo el podria dir que la primera edició el van guanyar Colau, Dani i Pedrito, i es van enfrontar a Soro III i Fèlix. I la temporada passada van guanyar Álvaro i Raúl davant León i Fèlix. Ja ha començat el tercer 15 de la partida. Ahí està entrant-li per davant Santi, resta Dani, ha jugat a rebot i s'ha equivocat Antonio Núñez. No sé, el Dani, si te dones compte, està elevant la pilota, fugint dels dos mitjans. Però també la pilota fa mal joc, o sigui, l'altra vegada ha fet el tir un poquet també per sort.
I veuen això amb ell darrere de la porteta del bar, del Trinquet. És que farà molta calor, estarem al voltant de 30 graus. Aquesta vesprada, sí, a Borriana, quan Joan Núñez. Espera l'escala Soro. La demana Raúl. Ha jugat a l'aire perquè l'aire no enganya. A rebot li entrat Soro. Buscava el palquet Santi. Ha estat a punt de trobar-lo. Torna a jugar Santi de Palma. La demana Dani. Han permutat les posicions. Soro i Dani. Ben jugat ara Antonio Núñez. Trenca l'escala. La pot traure el Soro. Atenció a Dani, ese projectil. 15. Santi, sí. Els primers 15 per als blaus. 15 val. Els primers compassos de la partida, els jugadors encara estan calfant, que estan entrant en joc, i la partida, doncs, jo crec que anirà donant molt de sí, a mesura que vagi calfant-se. Anem a veure el rebot de Núñez, especialitat de la casa, una figura plàstica i estèticament molt bonica. I és que tenim un realitzador que és una meravella. Este Alberto és un figura. L'altre dia em va agarrar també una de Cervera, molt semblant. Doncs anem al viu, Joan Soro, Santi... Bueno, pues va errar Santi. Errar? Sí, el Santi és un jugador que la pot errar en alguna vegada, en alguna cosa se pot errar, però al cap del rato li tira moltes vegades i molt fort. Us ha caigut el primer joc de la partida a favor de Rojos. L'han fet des del Dau. Pues es comencen molt bé els Rojos, perquè... a més, el lògic és que el trio guanya els jocs des del rest. Per tant, jo crec que han començat favorablement per a ells, trencant el primer joc a la mà d'ells, a la mà difícil de guanyar. Cristian Núñez estava queixat d'un colp al dit minudet, el meñique. Tenia com si fos una botifarra, no? Sí, pensé que tenia un poquet de tocat un dit, sí. Però, bueno, em va dir que se l'anava a arreglar bé i que possiblement no li afectaria massa pel joc. Els jugadors sempre juguen en dolències a les mans, però tenen aquesta agilitat per a poder arreglar-se-les i poder desenvolupar igual el seu joc. Ja que veure aquest estiu, la plaga de lesions que hem tingut, sobretot en la posició de restos. Recordem l'accident l'altre dia de José Genovés fent bicicleta 10 per hora. Però això ja és el colmo. Cau, és mala sort, no? Això ja és el colmo. Se trenca el colze, després León també el tenien fora de combat. Núñez també ha tingut problemes de cadera. Pedrito encara està lesionat. El mateix Víctor. Pedrito no, Pedro. Pedro el zurdo. Perquè Pedrito tenia massa ferit. Muy bien, Pedro el zurdo. I Dani i el Soro també. I se'n fa uns mesos també. Unes lesions gravíssimes. Allí està restant Raúl de Godelleta. Quinze per a Rojos. No ha arribat a passar-la a Raúl. Pareix que els Rojos volen anar despegant. A la ferida, Oltra. Joan Núñez. La volea en la mà dreta de Dani. Joan Núñez, que s'equivoca, la deixa passar. 15, novament, per a Rojos. 30 i res. Jo crec que ahir hauran d'agarrar un poquinho més de joc que Santi i Raúl, perquè Núñez no el veig avui massa fi. Un està en la pilota, per això Raó ha errat el 15. Joan Soro, Núñez, la demana Kiko Soro. Té la pilota per l'escala, colpeix a terra i li pega a Núñez. Deixa Santi de finestrat, ben jugat Soro, l'ha passat. Falta, no passa. Falta, no passa, no. Bueno, pues ahí está. 15 i 30. 15 i 30 roig, i mos ferirà Oltra, que així Oltra ferís com si hagués ferit tota la vida, Ximet, que és una figura. I gran feridor, és un home que, tot i que haver sigut un gran res, jugant a pilota, se va ficar a ferir i ho fa com si ho hagués fet tota la vida. Este Joan Soro, dintre Santi, que té que ser l'home que s'encarrega de fer les 15, l'ha salvat ahir Dani. Juga el Soro, no la passa. No la passa. A dos. Ara n'hi ha una imatge curiosa que la poden donar els realitzadors. Tota la gent ventant-se. Ahí està. Ha d'anar amainat, però... Pensé que estàvem demanant l'orella. I nosaltres perquè no portem el palmito. Si no, també estaríem ventant-se. Això que hi ha un corredor, hi ha un corredor que trau l'aire a la banda de dalt, però... Fa molta calma. Aquí davant Santi, buscant disbaixos al Soro.
Ahí está Raúl. La deixa Dani per a que la jugue Soro. Raúl. La palma de Dani ben dirigida. I és que quan ell es dirigeix al palquet, arrenques aplaudiments. I Dani d'ahir davant del set és un home que sol perdonar poques vegades. I ara encara està encalfant-se, perquè si no és el normal és que l'hagués de tirar dalt amb la pilota. El bal que cau del costat de Rojos. Val i 30. I hi ha que parlar de lo bé que està anant l'any 2011 a Dani. Sí, perquè... Set finals disputarà en guany. I tot i que... Però ha perdut un poquet de força, després de la lesió. No és el Dani que era abans de lesionar-se. Però, clar, la característica, la tècnica que té tan impressionant fa que sempre juga al mateix nivell, té el mateix ritme de joc. No és una persona... Mira com talla corda. Com talla corda i com fa 9-15. Sí, ha vist el forat ahir. Estava Santi molt apegat al mig, prop de l'escala, i de seguida ha aprofitat el forat. El primer joc des del Dau, el segon des del Resto, i aquí està Rivera, avui també tirant un cable en les funcions de marxadors del Trinquet. Bé, avui hi ha molta gent i, lògicament, hem de tirar un cable tots, no? El nostre company també ha de fer la presentació. Sol fer-ho habitualment, però bueno, en tots els costos no se pot estar. Però està molt bé, el Trinquet, jo penso que tota la gent que venim a col·laborar. Mira, això que acaba de pujar també és el pare de Paco, el pare de Raúl, de Godelleta. Sí. També el tenim avui així. També va ser membre de la federació uns anys. El pare de Raúl que s'ha de partir. Quan no juga Raúl, juga Fran. O sigui que sempre té que acompanyar a un o a l'altre. I a més ho fa amb tota la dignitat del món. És un home que igual en un que l'altre, hoy me toca con este, hoy me toca con el otro, hoy estoy trabajando más cerca d'aquí. Mira Toni Dalmasora. Toniet, un gran jugador. Ha sigut un home que ha tingut uns baixos terribles, ha jugat contra els més grans i ha sigut una autèntica figura. Després d'ella va ser com a Pindre Mesquita, quan acabava ell. Jo no el vaig arribar a veure jugar, però jugaven dos també que eren baixotets. Què es diuen els gatets o els enanitos quan jugaven? Sí, però a mi, jo t'he contat una anècdota. Un dia jugaven els enanitos que tu dius. Jo ho he llegit en un llibre de Llorenç Millo. I jugava contra el que li diem el carro, saps? I no pensé que el carro, el Flari i Pepet. Jo vaig veure un costat a tres tios grandots i a l'altre costat a tres enanitos. I els tres enanitos es van deixar neix, Això són com la selecció espanyola de futbol. Xocotets per jugadors. Està Joan Núñez, que ve encarat a la llotgeta. Juga Raúl, toca amb teles. Bota i pega Dani. L'havia demanat Soro, però l'ha preferit jugar Dani. Ara sí que li ve rebot al Soro. Que bé. La mà i la paret, Núñez, molt bé, Núñez, bon 15 de Núñez. Toni ja va encalfar-se, Toni jo penso que té alguna cosa més que dir que el que han vist fins ara. Home, avui a priori ell juga en casa, no?, i n'hi haurà molts postorets. Ell té així una gent que l'estima i l'aprecia molt, perquè ell saps que viu amb un cofa, nosaltres ho considerem un home més de la plana, i així té sempre bons amics i bons postors, i gent que sempre l'acompanya, perquè ell ho dona tot. Molt bé, Raúl, 15. Marca de la casa, buscant l'efecte de la paret i dirigint-la al minipalquet de baix, a la minillotgeta. El que va determinar la partida a l'equip blau ha de ser Raúl. Raúl ha de fer-se l'ànimo i ha d'intentar jugar-les totes, perquè de lo contrari, si no es comença a llevar el joc a Núñez, a Núñez el poden cansar. 30 neta. La partida passa fonamentalment per Raúl. Deixa fer entre el Dau, Soro. Dani, ben jugat. Dani en seguida busca el rècord de la dreta Núñez. Pensa que ha pegat ahir algú a la gent també. 15 per a Rojos. Però amb quina facilitat, Dani, quan s'enganyen, busca el raconet adequat per a fer la 15, no? 15 i 30. I està ferint Pedrito. El Dau, Soro. Treta, treta. De Pedrito. Posteta de Pedrito. És que Pedrito, doncs, sacant i ferint és molt Pedrito. És un home que... Val i 15. En este cas, sempre ferís contra surdos, en este cas, i buscarà moltes vegades l'esquerra. Tinc que rectificar sobre la marxa Soro. Què ha passat? 15 rots. Segur que ha tocat... 30 i val. Ha tocat corda, segur. Ho ha tocat algun espectador, però ha passat pel gau, si toca un espectador i passa ja és mal.
Tornes a estar fent el meu Rivera. El Joel Soro. Ara crec que ha sigut falta, però ha pegat a un dité de la ratlla. Ha pegat a un dité de la ratlla. Ara estan a dos. A dos, sí. Estem a dos. I el nostre organitzador també, que estem a dos. Bé, Dani. Ahí la juga, rebot. Una mà bona, Núñez. Toca fils. Aquest llançament dirigit de Dani, de Núñez, Dani, Raül, un toc al sostre, la palma de Dani, Santi, encara bé, Joar, rebot, Soro, i canten rebot a Núñez, bon llançament de Núñez. Un coordinat està Antonio Núñez, Raül, la feina espera Dani, que li busca la careta. Mira com s'ha de fer ara Antonio Núñez. Ara ataquen rojos, de fet en blaus. Ahí està Soro. Diuen que jugué. Ara què passa, ja? Ja fa prou, ja. Ahí està Dani. Raül. Rebot per a Soro. Santi. Santi s'enganya ara. Santi deu d'acabar això. Torna la càrrega, Santi. Bona palma de Raül. Soro, no la passa. Soro també va començar aixina un poquet irregular en la semifinal. I a poc, a mesura que anem passant els jocs, anava arreglant-se. Avui pareix que estigui el Soret un poquet com l'altra vegada. Un poquet allò de començar un poquet gelat i fent alguns fallos. I esperem que vagi millorant. Ha estat una de les grans absències en guany, Soro. Es va lesionar quan vas començar el Bancaixa. Formava parella en Javi Massalfassar. I en guany, tot el que jugava en Javi es lesionava. Va tindre fins a tres parelles. I va tocar jugar en... crec que era Cervera de la Quas i també en companyia de Colauet. Jo penso que, bueno, els preparadors físics o les persones que tenien el tema haurien de mirar-se un poc a voler, perquè nosaltres considerem que no és normal que no haguem tantes lesions. Algo està passant, o estem... A vegades és la sobrecàrrega que porten els jugadors. O estem sobrecarregant molt de partits dels jugadors, o se juguen moltes partits també per damunt corda, que és molt pesat. Mira, un dia vam fer un congrés de medicina en València. Vam vindre els fisioterapeutes de l'Atleti de Madrid de futbol de primera divisió. I vam parlar amb els fisioterapeutes de si. Quan es van ensenyar les plaques de conforme tenien els colzes i els muscles determinats jugadors, tipus Colau i això, aquells no se ho creen. Diu, i els dos no els doneu la base. Diu, que la base, si tenen que anar a jugar per guanyar-se el jornal. Clar, és que el tema d'ells és l'altre. És un esport que no pots amagar. En futbol, una plantilla té 25, i si no jugues 90 minuts, et jugues 50 o 8 et donen descans, però... Sí, però jo veig que en seguida només està un poquet tocat un jugador de futbol, i seguida se n'és fora, se'n surt o no... I així, a vegades, el jugador s'ha d'arreglar la mà per poder jugar, no? És un poquet, clar, un esport, clar, comparat. S'ha fet mal el Soro, eh? Era el que ens faltava. El 15 que l'ha fet ahir, ha aixafat malament, l'esquerre, sembla que s'ha girat una miqueta el peu, un turmell. Més turmell, ha fet un mal gest. També la seva alçada i el seu pes. Val i 30 per als blaus. Feliz Pedrito. Valdau Soro. Que bé, ha jugat ara ahir de sobre, Quillo Núñez. Ahí està Dani. Buscant-li els peus a Núñez i li es troba. Per tant, passem a dos. La partida, en principi, no està desenvolupant el joc que esperem tots. Esperem que se vagi animant a poc, perquè se fan els crides prou ràpids, per al que és el trinquet i... Però bé. Ahí està la volea del Soro. Mira, la gràcia ha guanyat ahir la gent també. He tingut un poc de sort amb el Soro. Ha guanyat la banqueta la gent. Doncs 15 per al Soro. I es posen, val, 30 rojos. La gent ventant-se. Santi es queixa, però Santi ha d'estar un poquillo més a l'ol, aquesta pilota. Hauria de
intentar buscar l'aire. Joan del Soro. Ha salvat bé Núñez. La caiguda d'escala per al Soro. Deixa passar Raúl. Núñez... I no la passa. Per tant, altre joc per a Rojos. Ja anem 30 per 15, se'n van 3. Sí, sí. Manolo. Jo veig que Núñez està molt, molt agotat. Eh? Sí, l'ús apagat. El veig un poc cansat, el veig un poc més cansat de lo normal. Pot ser que acusi una miqueta més la calor i la basca que faci dins del trinquet. El calor ne fa i l'edat no perdona. O sigui, jo crec que ell porta una temporada també molt dura. Eh? Està jugant també prou seguit, poc necessitades del guion, com se sol dir. I clar, i jo crec que ell és un home que hauria d'estar jugant un parell de partides màxim a la setmana. Jo sí, està jugant 3 o 4. Sí, pues dos va bé, però ara en estiu saps que... Hi ha molts pobles en festes i que fan anar a jugar a Galotxa o a Frontó o a lo que sigui. Clar, clar. No, però ell, potser, si ell va, no va tant al carrer. A mi, si anava al carrer, li aniria bé, perquè tampoc és el mateix esforç que se fa dins del trinquet. A lo millor, tal vegada, li aniria bé. Però, bueno, cada un sap lo d'ell i ell sabrà com està i el que es té que fer. Perquè... El que nosaltres l'únic que volem és que jugui bé i que ens doni el goig i el plaer de voler jugar en totes les condicions de la seva plenitud. No? Manolo, anem a entrar en el quart joc de la partida. Creus que és un joc transcendental perquè els blaus o frenen la remuntada de Rojos o es queden ja despenjats? Però de la forma que se desenvolupa la partida i el dau que fan Núñez és molt difícil que puguin guanyar del dau els blaus. Eh? Els blaus han d'entregar-se per a començar a animar-se de la banda del rest i de la banda del rest tampoc mos han dit encara massa coses, no? Ara s'ha equivocat Raúl. 15 per a Rojos. El dau és molt difícil que li guanyin aquesta parella. El joc. Un mica temps darrere estava de vacances en els Estats Units. Se'n va anar en companyia de Miguel, de Colau, de Pastor. Ets el tu? Dani. Ah, sí, Dani... Sí, vaig veure les fotos penjades en el Facebook. Dani és molt atrevit. Sí. I fins i tot es van posar una pilota de badana allí en un pàrquing. I el policia es va quedar al·lucinat de veure a 4 en el domini magistral de la pilota. El que sí que és curiós és això, jo que quan viatge també sempre busco un frontó, no? Allà per on vaig i una ocasió per poder arribar-me a la pilota. No? I ells, lògicament, fan el mateix. No? Ai, quan brama Dani. Bé, Raúl, bé. Ben jugar, Raúl. És que va calfant-se. Raúl ha de agarrar el mando, el comandament de la partida. Té que ser el que diga, aquí estoy yo, saps? I agarrar-se tot el trinquet, a excepció de les que tinguem molt clares Núñez i ficar les mans. No veig jo a Núñez avui que puga fer massa coses, eh? Això que feia moltes vegades el Tato quan jugava en companyia de Núñez en el bancassa. Per això li condis molt, eh? El Tato, aquestes partides, quan juguen jugar com Núñez, a Núñez li va molt bé perquè li va parar tot per baix, perquè és una característica fonamentalment la del Tato, de jugar per baix i clar, i en aquest sentit a Núñez possiblement li pugui ajudar més, tot i que tingui més pilota de 15 a lo millor Raúl, no? Ben jugat Santi, però ell està restant el Soro. La caiguda d'escala per a Núñez, que guanya metres. Que bé la posa, que bé contesta Dani. Yeah. 15 per a Rojos, 30 i 15. A vegades l'esperança que se té en veure bones partides a la final i avui ja ha sigut falta. I avui ens estem trobant en una situació un poquet diferent a les dues semifinals que ha sigut molt bonic. Ha sigut a falta, per tant, estem a 2. Quan diguem a 2, ens referim 30-30. Perquè sempre n'hi ha gent nova que va descobrir el món de la pilota valenciana. Efectivament, cal comentar. És algo que no podem passar per alt. N'hi ha aficionats que són fidels, són seguidors de sempre, però n'hi ha altres que van provant i van coneguent-ho i van enganxant-se. No, la primera que tira dalt del Solo li ha baixat. Solo ja va traient les armes. Aquí està Joan Tarrebot. Raulet. Ha passat, ben passat. La volea és de Soro, que ve la dirigir, però aquí està Santi. Ha falcat molt bé. Que ve Soro.
La feina d'esperar Raúl, quina talla de corda, busca la careta, toca fils la pilota de Soro, allà està Santi acarnissant-se en ells, Soro que la passa, el pot jugar a rebot Núñez, en vista a l'esquerra d'ell de Moncofà. Torna a carregar Núñez. Dani. Núñez. Allà va el Soro. Com ha alçat aquesta pilota de Palma. Raulet. Ha de jugar a rebot Soro, no? Bueno, pues, 15 de Raúl. Raúl ha estat en el coratge, eh? És que ha de fer alguna cosa, eh? Inclús... Jo canviaria inclús de pilota, eh? Tot i que ara m'ha ficat un 15 per davant. Intentaria treure pilota nova. Si no trenquen el joc d'ahir, ho tenen difícil, eh? Tenen que buscar algo. El Valpas Blaus. 30 per 15 la partida. I ara estem en Vali 30. Ara veurem la ferida de Ximet. Però clar, contra un zurdo, pues, el feridor es pot lluir poques vegades. Pot el Soro. Núñez, buscant parets. Està Raúl, ara s'ho trobava la careta. Ha de jugar a l'aire Tico de Calbot. El juga Dani. I se no cau. Dani a l'estilantat del braç. El 15 de Dani a dos. Envasat a dos. Arriba les mans contínuament. Els rotllos saben, que si del rest no els interessa perdre ni un xoc. I està fent el deu Núñez. Soro. Noblet. Buscava el Pouet. A rebot. Va Núñez. Està el Soro. I entra bé Santi. Ha contestat bé Soro. Juga Núñez, tallant corda. El Bas. Santi és que... Pensa que Santi és que juga poc, este trinquet. Ell deu de buscar el dalt, eh? El seu 15 és tirar a dalt. I no sé per què està ara no ho busca. No sé si és que té por de no arribar. Però ell hauria d'arriesgar i buscar tirar la pilota a dalt, eh? Perquè té força i poderio de sobra per tirar a dalt. Hauria d'intentar. Val esperar rojos, eh? En este joc. Havien tingut els blaus. Però Santi d'ahir, que és un home que fa el 15 moltes vegades tirant a dalt, doncs no la busca per a dalt. Deu de buscar la cavada, Santi. Està Santi. Ara sí que ha buscat cap a dalt, però ha tocat en les teles. Estava molt amb corda, era molt difícil de fer cavada. De Soro. El rebot espera Núñez. Ahí està la palma de Dani. De voler a Santi. Està en el Pouet i la juga bé Soro. Ahí pot fer mal Núñez. Busca la col·locació Núñez, més que la potència. Sí, la col·locació el col·locació. Tornen a passar-la, Núñez. Soro. Toca fils. Bota i pega Núñez. Està Santi de tallar corda. La Santi ara té plantaeta, Dani. Serà un regalet per a Dani. I joc. Joc per a rojos. 35 a 15. Jo crec que Santi s'està enganyant, eh? Santi deu agarrar confiança en ell mateix i buscar el 15 a dalt, eh? Ell on té el 15 és tirar-la a dalt. I no sé per què no la tira avui dalt. Però... Està Dani, que ja sap el que és guanyar la primera edició del Trofeu Diputació de Castelló. El va guanyar en companyia de Colau i Pedrito. I davant tenia Soro III i Fèlix. Ja veus, també, que és una partida també... Va ser una... Bueno, va ser una partida molt bonica, també. Jo també la vaig veure, per cert. Està el públic ventant-se. Ara tenim així el nostre diputat d'esport, Lluís Martínez, que ha vingut en representació de la Diputació Provincial. I un regidor, també, que estava d'ací de l'Ajuntament de Borriana, Joan Fuster. I després faran l'entrega de trofeus. Trofeus que s'ha fet el nostre escultor, també té pilota, és Jere. Jere. Avui també s'acompanya a la partida. I si guanya el trio, farà entrega d'un dels trofeus, l'entregaré. Si guanya la parella, lògicament, l'haurem de donar a les autoritats.
que avui ens acompanyen. Has començat el quin joc de la partida. I ha sigut 15 per a Rojos. Joan Soro. Però això Santi ho té que tirar. I s'ha de sentir. Ara t'ha fet cas. És que és així. Si és que ell ho té fàcil. Ell on té el 15 és dalt. Perquè, clar, està jugant contra dos figures. I per damunt corda no és prou. A 15 anys. Si li baixa, mala sort. Jo ell ja tenia dubtes del dau pac al res, però si li baixava i tal. I jo li dic, Santi, és igual que en Massamagrell. I en Massamagrell les tires dalt ahir també. És que si baixa, doncs si baixa mala sort, però si la tires a rebot a colp al sol, solo te la tira dalt en una palma. Si t'enganyes un poquet. Està el Soro. Joan Núñez. Dani. Carregant Rojos. Núñez solventant la situació. Això pot vindre a fitar. Soro buscant el Pouet. Ha tocat tamborí, per tant desaire. I ara és quan vota. Molt bé, Núñez. Núñez, ara... Maestro. Olé. Això és un maestro. I Núñez. Té molt de punt d'honor, eh? Ara Botibrar l'ha jugat des del 9 i ficat on l'ha posat, eh? I que poques vegades s'enfada Núñez. És un extraordinari. Com a persona ja t'ha dit que és... I a més, tots els companys el volen, l'admiren. És un xic extraordinari. És que més coses en un gran sentit de l'humor. Sí, sí, sempre diu que el que no juega és ell, sempre diu, jo no jugo res. Que bé, Dani. Ahí està Raulet. Vol castigar a Rojos. Tamborí. Agarra Soqueta i Soros veu obligat a tirar la jugada a l'aire. Bé, Núñez. Està Soro. Tenen por, eh? Tenen por del dau pac al res, tenen por de tirar l'alt. Perquè veig que allí la tenen també bona i no la tiren. Bueno, doncs ara ha trencat. Aquesta escala és una escala també que si la tiren mollet és una escala que té una característica, és un pelinyo més estreteta de lo normal i també se fan alguns 15, tonat que trenquen, que és el 15 més trist i el que més mal li sap al jugador, no? Però bueno, és pa tots igual, no? Val, i 15 per als blaus. Ara s'han dit que pareix que està una miqueta més entonat en este joc. Aquell, dos 15s. Ara s'equivoca Santi. Jo acabo de perdre una ocasió de quedar-me callat. Li pega a la gent, li pega a la gent. La tenia a passar, el que passa és que li pega a la gent, i clar. Però la tenia ja a passar, i no era fàcil de passar, Boti pronte, de palma per baix. Però bueno, mala sort, ara l'amic Santi. 30 igual. Fa la ferida des de la pedra, Pedrito. Soro. Està Raulet. Dani, Raül. Soro, que es pot matar. Ja li ha tocat. Sostre. Estava dalt. Ara torna a buscar dalt, segurament. Ah, no. Raül. Està damunt corda. Bot i braç per a Dani, que no la passa. I primer joc per als blaus. Bueno, però això és lo normal. El trio de la banda del res traga el joc. Bueno, per lo menos que aprofita també un poc per a revolució, perquè se n'estava anant un poquet els Rojos i mos estava deixant un poc de sabuts els aficionats, que sempre volem més, no? Clar. Està el semblant seriós de Raül, ja que raonar-se, però per lo menos ja li imposa número a la casa, no? Ja... Sí, però fet el primer joc. No està content, no està content perquè diu que no són un trio, són un destrio, com se sol dir, perquè no estan aprofitant cada un la condició d'ells, no? El que manté el somriure sempre i és el Núñez, que no perd, pobre, no perd la sonrisa i és una amabilitat personificada en tots els sentits, no? Perquè s'ha d'estar el resultat encara veig que vull animar els companys. Jo us vaig estar equivocant-se a la càtedra, perquè a tots els agradava el trio, eh? Ara, si és que a la càtedra ens hem enganyat les dues semifinals i avui també. O sigui, això de la pilota és aixina de gran, no? És igual que en el futbol, que en l'últim minut, doncs mira, veu i fa un gol i perd el Villarreal, no? O sigui, conforme va passar jugant el Villarreal d'una forma extraordinària ahir mateix, no? O sigui, que és increïble. Està
agafa, aguanta rebot, Soro. Raúl, va buscar la careta. Benjuà, allà va la volea de Soro. S'atreví Santi en ella. Contesta el Soro i s'espera Raúl. Talla corda, mare Déu, Raúl, el que has fet. Que bé, Dani. Allà va Dani. El Dani no perdona, eh? Ha tocat Bolinxó. Això pot encara jugar molt bé, Santi. Molt bé, Santi. El Pouet li fa un estrany, se l'expulsa damunt Soro. Dona la càrrega i a la volea Soro. Això va fer que pot anar de... Si te vaig de mala sort. Esa sí que és 15 de Santi. És que aquesta és la partida de Santi, això és el 15 d'ell. Això és el 15 d'ell. Està donant-li consells de veterà Núñez a... És molt possible que li estigui dient tira-les arriba, tira-les arriba, li dirà Núñez. Si baja't mala suerte. Estic segur que li ho està dient Núñez, això. I a més animant-lo. Quinze per res. Arreglant les travesses. I donen l'ordre de va de bo. Ahí està, Ximoltra. Núñez tens el dau. Soro. Santi. Allà va el Soro. Raúl. A rebot. S'equivoca ara Soro, però és que era mortal de necessitat d'aquesta pilota. Anava molt forta, anava a tiqui-tac i així molt a pressa. Tiqui-tac, a més ha tocat a la muralla de la dreta primer. Mira ahí. Raúl, quan està entonaet, el gran jugador que és. És molt a pressa la pilota. No ha tingut temps, tot i que s'estira prou bé, Soro, no ha tingut temps de ficar-li la mà. Trentaineta. Ferís, Oltra. Falta un Núñez. Està Soro. La caiguda d'escala té que jugar la Núñez. Ui, el que ha alçat ahir Dani. Això paga amunt, paga amunt. A la sort. En el vestidor feia broma Núñez en Santi. I tu el problema que tens és que quan jugues en la selecció i jugues a llarg, que si no n'hi ha fins, li dones molta elevació i així vas tocant teles. Li havia tocat teles. El que la busca per acabar les és fàcil que toqui teles. I bé, Núñez. Ahí està Soro. La teva bona Raúl. Bé, Soro. Esa és de Núñez. Mala sort. I tot a teles. Ha hagut de canviar de mà i jugar a l'esquerra. Això per acabar, vinga. No s'atrevi. Li falta aquest puntet a Santi d'atrevir-se a tirar de l'alt. Que té poders i força de sobre. Mira, Dani, mira, Dani. Ahí està Raúl. Soro. Dani. Bé, Dani. Una trencada. Quin punt s'ha tret, Dani? I trenca contra els escalons. Se la lleva de damunt i trenca contra els escalons. Ha tingut un poc de fortuna ara, Dani. I Santi no se la pot llevar de damunt. Se li ve damunt la pilota. 15 i 30. Els rojos que havien fet 4 jocs de carreró. Sí, però si tragueren un joguet... Jo crec que si tragueren aquest joguet la cosa ja... Els blaus se farien un poquet d'ànim, agafarien un poquet de moral, eh? Perquè ara estan iniciant un poquet allò d'ells, eh? No s'han anat 4 jocs. Massa fàcil. Sergio Núñez. De Dani. Està Raúl, li havia fet un estrany, clar. Ha tingut Dani la inestimable col·laboració de l'escala. A dos. No, doncs, en Bali 15 hem passat a 1-2. Els blaus tampoc tenen massa fortuna. Com es va Dani. Núñez ataca la pilota. Dani no vol sorpreses. I 15 per a Dani. Bueno, Dani també té calor perquè anava a passar la corda. Pensava que s'havia acabat el joc. I li han tingut que dir, escolta, espera que te falti un 15, Valent. I
Dani, que enguany ha guanyat el Bancassa en companyia de Miguel, ha guanyat a Dènia, ha guanyat a Vidal, ha jugat la final de Benidorm i de Villarreal les ha perdut. Ara està jugant avui en Burriana i li queda encara la de Godelleta. Allí va Santi... 15. Vala, doncs 15. No? Ha baixat per l'escala? No, jo no la veig. L'hauran parat. Ah, no, no, estava baixant, és que ha baixat per escalons. Dani, la passada ja fa prou, allí està Santi, que el fan sent la pilota. Ha tocat en dos parets. Tamborí, i ara li pot jugar Soro. La rèplica és de Núñez, bé, Núñez. Aquí ve la passada, i allà està Santi. Aire, Soro, això va calfant-se, això és un 15 d'aplaudir, eh? Sí, l'està buscant, la gent també està esperant, ese 15. Mira, Dani, bé, Raulet. Ahí va, Soro. Ben complicada, bé, Soro, bé, i és per aplaudir. S'ha de fer molt bé, Soro, eh? Han estat els dos mitjans blaus contínuament. Joc. I la Dani, per tal de poder-li fer aquí, i el Soro s'ha de fer perfectament, s'ha de fer molt bé, eh? 40 per 20. El joc ha sigut per a Rojos des del rest. I la partida se'n va. Ara deuen d'intentar una altra vegada guanyar, que d'ací deuen de guanyar un joc fàcil. Els trios, normalment, este trinquet de la banda del rest no és massa difícil guanyar el joc. Tot i que davant tenim, clar, tenim una parella poderosa, no? Però deurien de... Per lo menos no deuen de baixar les mans en este moment. Sempre que vinguin al rest, deuen de considerar el joc d'ells. I si passen al dau, jo crec que deuen de canviar la pilota, per lo menos, intentar alguna cosa més del que estan fent, no? Que, de fet, ja han fet un canvi d'actitud. Ja veus que estan intentant buscar la tirada a dalt, que primer no ho feien, perquè, clar, el joc que estaven desenrotllant no era un joc que es estava donant un resultat positiu, no? Per això han començat a buscar-la un poquet més pac a dalt. A vegades toca la cava, però... Un canvi d'actitud sí que n'hi ha, no? Està la pilota en joc, ha fet el dau Soro. Ahí la juga Raulet. Ui, que complicada és aquesta per a jugar. Anar buscant la careta. Però sí, el joc de Santi. Dalt, Santi. 15, I 15. Si baixa mala sort. L'home que està així en Antonit és el metge, no? El famós metge. Sí, sí, ell és el és un metge de... traumatòleg. I ho és la fi. És el metge del trinquet, dels pivotants, de quan se fan mal a la mà, ja en temps de Paco i Eusebio, ja anàvem tots a Serafí a curar-se les mans i els colzes i les lesions. Les primeres lesions de traumatologia les curava ell. Un dia parlava amb ell i diria, quina és la lesió més complicada? Diu, per a mi, per a un jugador, és més complicat la lesió de trencament de lligaments que les mans. Sí, sí, i s'ha patit una Núñez, especialment, que tenia una lesió molt forta al genoll. Núñez se va trencar els lligaments interns, que pensa que van ser, i va estar apartat més d'un any. Clar. I mig va estar apartat. A més, quan estava en un moment de forma prou important, no? Núñez porta més de 20 anys de professional, que és molt pront. Sí, sí, sí. Porta molts anys, a més ha sigut un jugador també que ha jugat molt al frontó, també entregant-se del tot i els jugadors esquerrans són jugadors que solen jugar sempre per dalt, no? I el braç per dalt castiga molt el braç per dalt. Ningú li regala res a Núñez, que tot el que té se ho ha guanyat allà fos. Sí, ho ha suat, ho ha suat. Encara té molta afició a la seva edat, perquè recorde temps darrere que pel matí anava a lo millor a un fisio de les cames i per l'esquerra un altre pel muscle. Ell és capaç. Ahí està el 15, els blaus. Això és el normal de la partida, que s'enganyen un poquinyo els rojos i els blaus facin 15. S'ha posat en val net. Tot i que els rojos també saben que on deuen de treballar és a la banda del rest. O sigui, tot i que van quatre jocs davant, d'alguna forma diuen, no sé, compliquem tant la vida així, que sigui tenint des de perdre i ja treballarem quan anem al rest, no? Ja l'ha fet a directe a Pedrito. Ha trencat i s'ha fet 15. I joc per als blaus. Ara ho has. 25 a 40.
Ara és quan jo crec que hauríem, per lo menos, d'intentar canviar la pilota, buscar alguna més del que han fet abans. Si hi ha un canvi d'actitud de buscar el 15 i tirant-la dalt, a més, jo canviaria la pilota. Pues jo porto així l'estadística, mira, s'han fet del 10 un, dos jocs només, i del resto se n'han fet 1, 2, 3, 4 i 5. Clar. Però és que, a més, el trio, és l'avantatge que té, és el, vamos, el que es considera difícil és que pugui perdre el trio. Aquest, eh? I estos han perdut dos jocs d'una forma un poquet, diria jo, massa fàcil, no? O sigui, una altra cosa és que el jugador, lògicament, no estarà d'acord amb mi, no? Però que... Vi he repetit l'últim 15, que li atribuïm sí, a Pedrito, sí, la treta. En realitat, s'ha fet 15. He dit que la ferida, el que busques és la col·locació més que la potència. Depèn del jugador. I sobretot que vagi tocant els escalonets. Sí, però també la pots tirar per darrere, per davant, buscant l'esquerra, fent-la més alta. Depèn del jugador. El mèrit del feridor no és sol sacar i ficar-la dins del quadret, sinó buscar el contrarrestar la pilota més poderosa que tinga el jugador que està fent el down. No? Si, per exemple, és un esquerrà, el que fan és que, per exemple, la eleven molt perquè la pilota pegui el més alt possible al rebot perquè el jugador no li pugui entrar per dalt, no? Si és un jugador que té l'esquerra un poc més fluixa, doncs, entonces el que fan és tirar-la per davant perquè el jugador doncs, o juga en l'esquerra o si la deixa que arriba a rebot, doncs, la pilota es mulli per el rebot i no pugui tampoc fer-li massa força. O sigui, aquí és la característica del bon feridor. Ficar-la dins, doncs, hi ha molts aficionats i molta gent que la fica dins del quadret, però no és prou, eh? Quan parlem a aquests nivells,